os empiezo a enseñar las fotos de la boda, ¿vale? Bueno, estas fotos las hizo Guillem de Photostudio Molins. La pareja se llama Chris y Luis. Y os giro la cámara aquí. Vale. Os giro y os voy enseñando las fotos de la boda. Y así os voy contando. Bueno, esto es su preboda. Toda la boda era súper rústica y al final la preboda era conjunto. Además esta bici era de ellos, de la familia. El traje del novio, el novio, los anillos, la novia. Ellos se vistieron los dos en la misma casa, en partes diferentes, pero eran unas casas muy chulas que luego se casaron ahí mismo. Así, todas estas fotos son allí. Y luego esto ya es en la ceremonia. La ceremonia la hicimos en una cala por la zona de Santanyí. Esto, en lugar de pétalos tenían hojas, el agua, los paipais. Esto es la ceremonia. Nosotros. Y esto ya es cuando llega la gente, cuando llegó la novia. En la ceremonia. La verdad que el acantilado era súper bonito. Aquí lo podéis ver mejor. Los novios. Vale, y esto ya es el aperitivo, que el aperitivo era en la zona de la piscina, de la misma casa. Este es como el welcome drink, el libro de firmas, algún rinconcito. Esto es la misma bici que estaba en la preboda. Y luego esto es la parte de la cena que quedó súper bonita. Así, las mesas. Las flores las hicieron decoración floral Porreras. La verdad que hacen los centros de mesa muy chulos. Así. Nosotros, los novios. Luego cuando ya estaba todo el mundo cenando, bailaron. Bailaban todas las mesas. Fueron de los primeros que se pusieron a bailar. Así. Y luego ya, esto ya es la discoteca. Este es otro rinconcito que había. Aquí es donde estaba el libro de firmas y había fotos arriba. Y luego esto ya es su posboda, ¿vale? Y creo... Ah, vale. Se tiró al agua y luego salió. Vale, entonces giro la cámara y antes de meterlos os cuento dos cosas. Primero, mucha gente nos pide sobre celebrar bodas en la playa. La verdad que en todo Baleares no se puede celebrar bodas en sitios públicos, ni en playas, ni en acantilados públicos, ni demás. O sea, las ceremonias que veis o son en sitios públicos sin permiso, porque si se pide el permiso no se concede, o es de algún hotel, algún beach club o algo así que tenga alguna zona específica para eso, ¿vale? Os cuento esto porque habéis visto las fotos de la playa y porque ahora os contaremos, pero para que sepáis que no se puede hacer legalmente en la playa. Y bueno, y la otra cosa es que esta llamada con los chicos la vamos a hacer en mallorquín, porque al final, bueno, tenemos parejas que hablamos castellano con ellos, tenemos parejas que hablamos en inglés y con ellos hicimos toda la boda en mallorquín, entonces... para que lo sepáis, lo siento para quien no entienda mallorquín, pero al final es más cómodo para todos y lo vamos a hacer así por eso, ¿vale? Entonces nada, les meto. Vale, a ver. Un segundo. Hola, ja. Hola! Què tal? Bien, molt bé. Ara, guai. Molt sent. Sí, ho sent. Vosaltres? M'oïs bé? Sí, súper. Vale, guai. Bueno, pues bé, ells se van volver casar el dia 1 de setembre de 2018. O sigui, ja fa 2 anys. Sí. Sí, sí. Claro. Guai, pues res, anem un poc fent totes les parts de la boda. Jo diria que la major anècdota de boda va ser que hi havia una boda
on havíem de fer la nostra boda, però bueno, ara quan arribem en aquella part ja contem tot com ho vam viure i tot això, ¿vale? Primera pregunta. Quina era la vostra idea inicial de boda? Què era el que teníeu pensat? Bueno, nosaltres realment va ser tal qual el que vàrem aconseguir, no? Però sí que sabíem segur que volíem que fos davant demà, que hi hagués demà a prop, tot i que sabíem que era difícil siguent allà on som, però volíem demà a prop i volíem algo superfamiliar, no volíem, no sé, un bodorrio de 200 persones que, pues, en el nostre cas, pues, volíem algo més recollit i... Algo més recollit. Sí. Una festa, per fer una festa en son nom. Sí. Guai. I teníeu, bueno, com us vareu conèixer? I teníeu pensat contractar una wedding planner antes o no? Bueno, no ho teníem pensat. En principi no. Perquè vàrem començar a mirar i vàrem començar a dir, ostres, això és molt complicat. I sobretot a l'hora de cercar, nosaltres volíem alguna una mica especial. Potser qualcú té clar que vol aquell restaurant i, no sé, és una altra cosa, no? Però vàrem dir, nosaltres tots sols, hi ha moltíssimes coses per veure i... Sí, és un moment, un pot de no sé, vam veure un poc estrès i vam dir, ui, això és massa, hi ha coses que no l'acceptem, no sé. Una mica de tensió. I realment va ser, bueno, internet i vàrem trobar i bueno, va ser connexió total. De fet, vam fer un parell d'entrevistes, vam veure un parell, no? Sí. A banda de vosaltres sí que... I va ser com, no sé... Del moment que vam sortir allà vam dir, hòstia, no sé, vam com a connectar i vam dir... Hòstia. Sí, mos entén. Entén el que sorgem. Pues sí. Bé, jo me'n recordo quan me vareu venir a veure que me dèieu que volíeu la zona de Santanyí, de per allà, perquè vosaltres sou de Manacor, i volíeu aquell tros de per allà més a prop, i la veritat que la vostra idea de boda era com super rústica, ventanitas, tal, no sé, i al final és vera que mos va costar un munt. Jo no me'n record quin puesto vam anar a veure antes, però sí que me'n record que mos costava un munt trobar-ho i al final quan ho vam trobar era com uau, és tal qual, saps? Era tal qual. Sí. Fet per nosaltres. Era fet per nosaltres, és vera. Guai. Vale, i recordeu alguna especial en quant a la resta de proveïdors, tot això? Jo és veritat que me'n recordo de quan t'anàveu a cercar cales, perquè al final era com que tenien la finca i la part de la finca estava ok, però havien de cercar una cala a prop perquè vosaltres volíeu fer la cerimònia a la playa i havien de cercar qualque cala a prop per allà. I me'n recordo que anàveu d'excursió, no? Sí, ja de setmanes, tal qual. Com anàvem? Tots els diumenges, excursió en busca de nuestra cala, perquè una mica el que deien, que no que diguis que pot casar una playa, si totes les plages estan plenes d'hamaques i... Sí, aquí és algo poc diferent, tampoc no m'agradava estar enmig de tot. Vam estar cercant mil puestos, perquè ja començàvem d'un puesto amb els cotxes i llevàvem a l'altre. Bé, va ser molt... Sí, feien quemades. Bueno, vàrem perdre un dia una cosa del seu cotxe de baix. Estava cot del motor de baix. Perquè mos ficava... Ja una llamada i ja veurem on surt. Va ser guai. Sí, va estar bé. Guai. Vale, i després, la setmana antes de la boda, com la recordeu? La setmana abans, bueno, pues, caòtica en quant a... Moltes coses pendents, havien de llevar coses. Jo havia de fer coses per taller, moltes coses que van fer. Si han de pensar això, han de pensar allò, no sé... Nervis no, però sí que coses pendents. No nervis de la boda en si, sinó de com que, bé, tu saps, nosaltres vàrem fer moltes coses dels detalls que va fer justament amb el taller ho té bé, no?, per poder fer el taller que va fer dels cartells i tal. I potser hi ha gent que, per lo que sigui, pues potser s'implica d'una altra manera, que potser s'ho compren fet i superguapa, però ja està fet, i nosaltres els darrers dies vàrem estirar una mica d'això i era com una mica, ostres, que hem d'anar a cercar el vestit, el traje, els anells, això, i dius, no me da la vida. Sí, és vera. Sí. En el final, crec que aunque haguis de fer menys coses, sempre la darrera setmana se vos junta tot i és com un caos, però bueno, també són els nervis. Entonces... Sí, jo crec que sí. Sí que és vera. Vale, guai. Bueno, pues arribamos en el dia de la boda. Ceremonia.
Jo conto un poc com ho vaig viure jo i després contau altres, ¿vale? La veritat que teníem la cala ideal, era com és perfecte, a més jo havia estat xerrant amb gent d'allà i se suposava que no hi anava ningú mai, era un puesto super amagadet, allà havies d'anar a aquella posta o sea, o hi anaves sí o sí, o no podies passar per allà, o sea, era com super ideal. I la veritat que dins de les opcions, l'única era que vengués la policia, sincerament, i jo deia, va, li ploraré a la policia, li diré que per favor no me pot llevar una boda, que aquesta gent s'ha de casar, tal, i bueno, no tenia cap altra opció ni d'escap, i me'n record que després, en el final, estàvem muntant, i m'han cridat floristes, nosaltres estàvem parant el nom de cada persona a cada puesto estable, i m'han cridat floristes i em diuen, Lorena, tenim un problema. I jo, quin problema? Hi ha una altra boda. I me'n record que vaig dir, bueno, relax, li he de contar pel cul, i al final les novies són com sempre les nostres protegides, i li van contar a en Lluís, pobre meu, i li van dir, Lluís, tenim una altra boda, me'n vaig a boda, però hi ha una altra boda allà mateix. Entonces, res, vàrem anar cap allà i es veure que hi havia una altra boda. De fet, ells ja tenien muntat tot, hi havia la novia... Bueno, estava arribant la novia quasi com jo, estàvem fent la cerimònia, al final van xerrar amb son pare amb la novia, mos va dir, molt simpàtica aquella monet, mos va dir que faria la boda, que faria la cerimònia molt ràpid i que podríem muntar nosaltres la nostra. Total, jo li vaig contar a en Lluís, li vaig dir, Lluís, vols que us en un altre puesto o ho fèiem aquí? Al final en Lluís va dir que no, que ho fèiem allà mateix, que esperàvem un poquet. Varen retrasar l'autobús, que tots els convidats veníem amb l'autobús, li van dir que venguessin tranquil·lament. Quan va arribar l'autobús li van explicar als convidats el que havia passat, tothom ho va entendre superbé i res, tothom va estar allà esperant fent temps perquè hi havia una altra cerimònia. I jo me'n record que l'única que no li van contar va ser en el Cris, que en el Cris la teníem enganada. Ja estava bé, no sabia res. Me van contar un parell de mentides. Sí. Sé que piador, saps? I que... No li contis res a en Cris. I clar, i ella supernerviosa perquè a més s'abastien a la mateixa casa i deia, i és que damunt no ha sortit, i tot em parava perquè no havia sortit cap a la cara i feia tard. Sí. Ha de fer tard avui. Sí. Després veníem de camí i feia tard. Bueno, un show. I en el final, casualitat de la vida, van coincidir que tot coincidís i que en el Cris arribàs just quan ja no hi havia ni convidats, ni cerimònia, o sigui, estava tot perfecte. Pareixia que havia tingut un àngel de cel i no se va enterar de res. No sé, Lluís? No. Com ho vas viure tu? No. Bueno, resumidament és això, però realment quan t'hi trobes allà, jo es m'ha fet un món. Tot d'una, bé, hi ha una data molt bona, que el dia antes que érem allà a la finca, hi havia l'amo de la finca d'allà. M'ha dit, què tal, tots nervis? No, jo molt bé, no estaré nerviós, jo vull a tots aquí les feines i demà estaré superbé. Nada. Arribàvem allà, bé, hasta com tu has dit, vas venir tu, em dius, mira, t'he de contar una cosa, vas de broma, no pot ser mai. I és així, doncs així, vas allà, me'n recordo el moment de ja què passarà, què farem, tu cercaves pa malota, el cotxe, fent videollamada, mira, he trobat aquesta per anar aquí, i això, no ho sé, havia decidit en un moment, i al final van decidir això, que no, que esperassin l'expos i que havies allà, perquè realment el puesto ho valia la pena i havies allà. Sí. Però sí, moments molt tensos, en solitat, sí. Però bueno, al final va sortir molt bé, tota la cerimònia va ser un 10, inclús en Gemma va dir que, egoístament pensant per ell mateix, va dir que les fotos mos ha tingut una llum espectacular, ha estat molt millor i realment va sortir tot superbé. Sí, o sigui, al final... Tu vas veure una altra manera. A més, no... Sí. No, Cris, quan m'arribava estava tot indignada en que feia tard i havia fet esperar la gent una hora i tal. I al final no tenien temps de contar-li, ha passat això. Com que ja no li havien contat, ja no li van contar i me'n recordo que acabava la cerimònia i me diu, i hi ha hagut una boda antes? I jo... Sí. Com li vaig trobar. Sí, de fet, tu m'has dit... Ja va ser tot bastant diferent com ho vaig viure, perquè primer, clar, mos vestíem allà mateix, però eren aquelles dues cases, però no molt bé. És a dir, és una casa que són dues i és com si estiguéssim separats, no? En aquell moment. I clar, jo ja super preparadíssima, saps? M'he quedat aquí 5 minuts per esperar i me diuen, no, és que en Lluís encara no està, hauràs d'esperar un poc. I jo m'he quedat... O sigui, ell no ha estat puntual massa en la seva vida. I vaig dir, no, me crec que avui me faci això. I com que
la gent va veure que no m'estava anant molt bé, després m'ha dit, no, crec que m'ho va dir en Guillem de les fotos, va dir, no, és que sabeu que en les teves amigues, i tu també després m'ho vas dir, que el bus s'havia averiat i que no passava res, i ja està, ja li han substituït el bus, però quan que arriben tard, doncs millor que tu arribis abans. I jo vaig dir, bueno, però tot és bé, sí, però hauràs d'esperar. Clar, i s'espera, se me va fer una mica llarga, però bueno, per jo no era més que això, no sabia res de l'altre, no? I a més estava tota sola amb el meu cunyat, que era qui conduïa el cotxe. I sí, que no sabia com m'havia d'entretenir. I hi ha una anècdota antes d'aquesta, que vaig viure jo, no sé si te recordes, amb el cotxe. Que se va rompre el cotxe, no? El cotxe? Sí, que clar, era un 20 o 20 quilòmetres, hi havia més o manco. I el cotxe era un cotxe antic, aquell cotxe que m'havien deixat, no sé què s'ha dit. Però bueno, tenia la capota manual i no ho havíem apenas provat. La teníem llevada, muy bonito, però per fer 20 quilòmetres pel pentinat, jo li vaig dir al meu cunyat al Codocà i després ja abans d'arribar la llevam. Vale. I bueno, del Codocà, i quan som 10 quilòmetres que vàrem entrar dins del poble, que era Casconcos, quan som allà, el cotxe, abans just antes d'arribar, la capota me fa així una volta i me pega damunt del meu. I jo, això no pot ser que m'estigui passant això. I era de pel·lícula, perquè estava jo damunt dels asientos, o sigui, la novia damunt dels asientos estirant la capota i el meu cunyat també. I no vàrem poder fixar, i vàrem haver d'anar capotats, i vaig dir, lleva't la jaqueta, i vaig anar tot el camí tapada. I abans d'arribar, me'n recordo, quan tu m'has dit, ja arribes, i te vaig dir, sí. Jo li vaig dir, digue'm que és normal, digue'm que estic normal, perquè jo no sabia com estava, saps? I ell que sí, que estava histèric ell perquè li posava jo, no? I res, i després quan vaig arribar i vaig veure que el compost tot bé, quan vaig arribar a la cerimònia, una passada, però recordo un moment que me vaig acostar a ell, quan me vaig acostar a ell i just vaig arribar, vaig agafar així i li vaig dir, fluixet, no t'imagines el que m'ha passat. Jo pensant en el meu pèl i la capota. I ell me mira i me diu, no, tu no t'imagines el que ha passat. Tu no tens ni puta idea del que ha passat aquí. Perquè aquí viu un tinglado. Totalment. Sí, de tot m'han entrat fins a res. Jo no me vaig enterar fins que quan va acabar la cerimònia me vaig acostar a les amigues i me vaig acostar a una, a un parell, i li vaig dir, que m'ha estat de greu el que vos ha passat amb el bus. I ella se me queda mirant amb una cara i me diu, I dic que s'hagi retrasat i me diu, però què dius, si té una altra boda? I jo no m'ho vaig creure. Vaig dir, vinga, hombre, calla. I després va ser que em vaig mirar i vaig dir, m'ha dit això, i t'ho vaig demanar a tu i vaig flipar, o sigui, al·lucinar. La veritat que per jo ha estat la boda que em passat més nervis, però jo sabia que qualque solució hi havia, era en plan, jo li deia a en Lluís, tranquil, de casa, o sigui, de casa d'avui, o sigui, pot ser allà on sigui, però de casa. I res, al final va ser així. Se va quedar amb una anècdota i el més graciós és que tu no t'enterassis, la veritat que ho has estar molt bé que tu t'enterassis, però sí, totalment. Guai, vale. No, va sentir molt bé. Al final una anècdota més i ara reir molt, però per aquell moment va ser molt crític. Nerviosa, la veritat que sí, però molt guai. Vale, i bueno, després de la cerimònia, la veritat que vam anar cap a la finca, vam fer aperitiu i tot, i jo ho recordo com a superrelax, no? Perquè ja era en plan, després de tots els nervis de tothom, de tots els dies que també passaven pena per vols i tal, pues ja era com relax, disfrutar, ja està fet, ha quedat superguapo i ja som aquí. I no sé, estàveu així com informal, disfrutant, 4 fotos i tal. Recordeu qualsevol especial? Se m'ho va passar volant, la veritat. El Virgin van fer un aperitiu llarg i el van fer així a post per poder estar amb la nostra gent i això, i se m'ho va passar entre saludar tothom i tot va fer jazz i això. Jo me'n recordo que em vaig passar tan aviat i no pensava no havien servit tan sol menjar i vaig dir, hòstia, no estan menjant i vaig xerrar després, si ja estem farts de menjar. Però se'm va passar així, nosaltres no vam poder menjar res i me'n recordo que m'ho va venir un plat d'aperitiu de 4 coses per dir, menjar alguna cosa i no menjar res.
però sí, va ser un moment ja de ja està, ja hem passat lo dolent, ara de tot disfrutar i... Jo al veure que estava una mica en xoc quan vàrem arribar, perquè jo ho acabava de saber, o sigui, vosaltres vàreu reconar tot i me mollen això, i jo me recordo que dins el cotxe li deia, en sèrio ha passat això? I li deia, repetim-ho. I quan vàrem arribar a la cerimònia te vàrem dir, ja arribam, i te vaig dir, aquí està tot normal, tot està anant el que toca, perquè deia, jolín, és que me va sorprendre tant que vaig quedar una estona com he de digerir això, perquè també una altra cosa és que hi va haver convidats que després me'l vàrem enterar que quan varen arribar ja a la boda d'un altre, se'n varen anar i varen tornar. O sigui, se pensava que s'havien equivocat de boda. Sí. O gent que me deia, no, és que hem arribat, amiques meves, i hem vist un cavall allà dalt, i deien, que ni es baixarà en cavall. Jo, o sigui, no he estat mai amb un cavall, pràcticament, no van jo, no? I flipaven, i clar, després van veure baixar una tia, no sé, crec que rossa o alguna així, i la gent me deia pues, una mica això. I jo, quan que me contaven també l'aperitiu, al·lucinava. M'ha costat una mica més que ell. Sí, jo ja la cerimònia, quan vaig veure la cerimònia anava en van, jo ja vaig relajar i vaig... Ell li va venir després. Sí, seria molt graciós. Me va venir poc. Seria molt graciós escoltar la seva versió. Jo, la veritat, que mai he sabut qui eren ni res, però la seva versió... Ah, no, la vaig saber. Seria graciós, sí? Sí, perquè ells a part van tenir els assistents, nosaltres érem uns 70 i pico, i ells també, i jo m'han dit que allò pareixia multitudinari, nosaltres també set. Tots nosaltres estàvem allà a la seva boda, o sigui, ells estaven fent la boda i tots els que feien feina, més tots els vostres convidats esperant que la seva boda acabés per començar la vostra, o sigui, era en pla... allà tots junts. Però, bueno, sí. I hi va haver convidats de la nostra que se varen conèixer quan varen estar esperant allà en convidat de la seva. I me recordo que els tios m'ho van contar, van arribar i van dir no sabien que coneixíeu en Lluís i la Cristina? I van dir no, nosaltres vam passar boda de, no sé, la Magdalena i no sé qui. I clar, va ser com una mica raro, ¿no? Pero bueno, ara em poden riure. Ah, reír, de todas maneras. Sí, se queda perfecto. Bueno, hemos visto dos bodas al precio de una, sí. Tal qual. La veritat que l'únic que la gent que se volia quedar a la playa tenia en compte que aquesta possibilitat pot ser, que com que no se demanen permisos per quedar-se a la playa, pot haver una altra boda allà mateix, a la mateixa hora, en el mateix puesto, en els mateixos... Tot i fer. Aunque tu no pensis que és impossible, ho és. Però... Sí, és mala sort, realment. Inclús record que quan ho vàrem anar a veure amb tu, ell mos va dir, vos imagineu que el mateix dia hi ha una altra boda i tu ja li vàrem dir, anda, que ha de ser mala sort. Jo li havia fet tan poc cas que inclús moltes possibilitats també es pot quedar allà, però jo que ja se m'havia oblidat, o sigui, era en plan, lo que tanta per una banda i se m'ha passat allò, vull dir, tan impossible que, o sigui, no tenia ni una mínima possibilitat de que pogués passar jo. Però bueno, o sigui, quedava una anècdota i ja està. Res, després de ser pel llarg, vam passar a sopar. I la veritat que el sopar va ser... Jo no sé si va ser la primera, ara no ho record si va ser la primera, però jo sí que les recordo les primeres bodes que vam fer joc de cançons, que és que posàvem una cançó a cada taula. No me'n recordo on vàrem posar amb vosaltres, tenien el nom posat? Sí, davall el número de la taula crec que van posar el nom de la cançó que vam treballar. Entonces després, en el moment ja que començàvem postres i tal, van començar a ballar. No sé, jo ho recordo molt guai, com que tothom ballava, tothom estava a tres, com molt divertit. Sí, va ser molt Va ser molt divertit. Sí. Vale. Vam posar cançons que eren clàssicos, d'això que tothom coneix, però va ser molt divertit, és molt guai. Sí. Sí, l'estructuració de les taules va estar bé, perquè no feien la típica taula presidencial, no va fer ja estan els nostres germans, i bé, ja la taula tenia la gent que realment estava més distribuïda, i si ja s'ho va passar molt bé. Tothom m'ho diu que està superbé. Que guai. I després el disco, bé, el vostre disco va ser exterior, era una altra banda de la casa, va veure tot, va fer el ball i tal, i després, res, nosaltres me n'anàvem sempre quan comença el disco, però sé que en Pedro, el DJ, me contava que havíeu estat fent supertard, que havíeu estat passant molt superbé, crec que tu vas nedar després. Dos pits. Dos pits? Sí, jo m'ho van tirar, de veure tu i els tres m'ho van tirar a la piscina, però ja perquè també van tirar. Guai. Sí, va ser molt guai, va estar molt bé. Jo crec que eren les 6 anaves de rebús, el bus, ja vam una cosa,
i la gent no se m'hauria anar, inclús quan vam quedar, perquè hi havia parells que anaven a dormir, la família això, i la cunyada, en Pedro li deia, venga, yo te pago otra hora, quédate, y no me tienes nada todavía en mig. I va dir, ahora ja no. Però va estar molt bé, no vol dir molt. Realment nosaltres que vam quedar, que eren 4 o 5, però crec que vam acabar a les 8. Sí, no, sí. Fàcilment. Crec que sí. Bueno, va estar molt guai, molt guai. Les bones de tenir una casa i dormir ja. Sí. Recomanat 100%. Sí. No te va ser una cosa molt gran. I a part que és que aquella casa era molt com a molt feta per nosaltres, perquè van cabre tota la família de prop, seva i meva, cada un d'una casa, aunque estiguessin juntes, però bueno, cadascú tenia la seva habitació i tal, i era supercòmode per nosaltres, no? Que estava guai, perquè a més van quedar totes, o sea, tots els dissabtes i tots els diumenges. Està molt guai. Bueno, com a resumen, diria que, no sé, és com que se va adaptar molt tot a vosaltres, era com la vostra boda idea, però sí que crec que va sortir molt igual. Pues intentamos. ¿Sí? Vale, pues darreres preguntes. Vos tornaríeu a casar? Repetiríem exactament el mateix. Sí. O sigui, igual. No? Exactament. Però en quant a tot el que com ho vàrem fer i el que vàrem triar per fer-ho, l'estil, tot això, jo és que és veritat que ho penses i dic, jo no canviaria res de res que digui, sent que ens vàrem equivocar amb això, o no m'ho va agradar com va quedar, o no m'ho... Hi ha alguna que no faríeu? No? No, ja inclús en l'anècdota, encara inclús en veure passar malament, no ho llevaria, així tal qual, tot. Que guai. Com que així va sortir bé, a pesar de l'anècdota, no? Però com que sabem que així va sortir bé, pues que se repetís tot igual. No sé, una cosa que la nostra boda ja està així. Hi ha una cosa que sí que a vegades hem dit, l'únic que faríem o no faríem és el viatge de noces. No partiríem tan près. No, sí, el faríem, però no partiríem tan près. Perquè quan vareu partir? Perquè no ens va donar temps d'assimilar totes les emocions i totes les... Pues vau casar És que vàrem tenir diumenge que ens vam anar a dormir a les 8 del matí, ens vam aixecar a les 11 i vàrem quedar allà dinant i tot el cap vespre i després el matí del dia següent partíem. I jo me'n recordo que estàvem a l'avió i jo quasi plorava, però d'emoció, saps? De que, ai, és com molt guapo, però era com, ja, ara m'on anam i hi haurà un altre tipus d'emocions i tot, però me va faltar temps per un parell de dies, 4 o 5 dies per dir, ai, estic en una nube. Això, i per xerrar amb els teus, i sensacions, i què heu trobat, i no ho sé. És veritat que ho hem dit, van passar d'un moment top a un altre, perquè el viatge de nostres fees és particular, però necessitàvem potser aquests 4 dies de marge per assimilar tot el que havia passat. Però sí que és veritat que molta gent ho diu com vosaltres. Que és millor esperar un poquet i anar-se'n després, però bueno, guai. Això. Nosaltres pensàvem que no, tot volíem partir, pocs van decidir així pocs, però ara la millor que podíem. Guai, uns dies i ja. Vale, última pregunta, com a toca. ¿Recomendaríeu contratar una wedding planner? Por supuesto. Por supuesto. Una wedding planner no, una no. Vosaltres, o sigui, ho han de sempre. Sí, és vera. Sí, tot. Durant tot el temps que vam estar planificant la boda i això, ens preocupava de 1000 coses. I més coses que nosaltres no pensàvem, tu, mira això, hem de pensar això. Sempre no pensàvem en això. Sí. Inclús antes de veure-te tu, que vàrem estar amb altres i contaven la nostra idea i mos ho deien una mica com bueno, sí, se pot fer, no sé, ja veurem, ja anirem veient sobre la marxa, i me recordo que el dia que vàrem venir a veure-te tu vas trobar com a tot superfàcil. Bueno, pues, claro, trobarem una casa i nosaltres va ser molt pues per ella. Me recordo que també mitjan boda que sé, algo que jo trobava superfuerte, em ha passat això, jo no sé si tu em dius, bueno, no passa res, demà ho fem així i ja està. Mos anegàvem a dins un tassó d'aigua i tu tenies la solució així, i això poder... Sí, moments que hi va haver també, quan no trobàvem la pinxa
hi va un moment que en sèrio, jo ja estava per dir mamà tot i allà on sigui i ja perquè la Lorena va estar cercant cases i fitxes i de tot i joder, no sé, me'l va treure de moments crítics molt importants. Sí, que bueno. Moltes gràcies, xicos. A tu. Sí. Gràcies per estar un ratit amb jo i perquè vos he fet posar-vos vestits i tot, aquestes coses. Bueno, almenys hem estat entretengut perquè en tant de confinament el manco un rato. Això és la nostra vida social més gran aquests dies, no? Sí, tal qual. Pues res, moltes gràcies. Bueno, pues moltes gràcies a tu, guapa. Adéu.